Hola, Osquitimers. Ah, que no sé on estic. Bueno, sí, sí, mireu. Aeroport de Barcelona. Direcció Gran Canària. A última hora, en Dani m'ha liat i anem al Gran Fondo World Tour, a la prova Gran Fondo World Tour, que és de l'Epic Gran Canària, i us explicaré cosetes. Faré un mini V-blog d'aquesta aventureta, perquè seria de dir així, perquè no m'esperava pas jo aquest cap de setmana marxar a les Illes Canàries. Però, ni tan mal. Segur que serà molt divertit, ens ho passarem de conya. I res, us vaig explicant coses. Ah, sí, la bici, el palco. Des de la pallissa que em va fotre el casú, que ni l'he tocat. I no tinc novetats, que les pugui voler fer. Sí que tinc novetats, però no us ho explico bé. Va, arrenquem vídeo. Pam! Pues bueno, ja, fets els tràmits inicials. Passat els nervis d'arribar a l'aeroport, que tot vagi bé, control de... equipatge, etcètera, etcètera. Au, embarquem ja, direcció cap a Gran Canària. Nervis, eh? Com passa a vosaltres? A mi sempre em passa, quan és algun posto així, alguna cosa d'aquesta, em poso nerviós, tu, em poso nerviós. Però bé, bueno. On anem? Quina gràcia em fa això de... Ui, estic veient la costa catalana des de l'aire. Això sí que no ho havia vist mai. Això que us ensenyava és Tarragona. Doncs ara ja tinc la maleta. I on anem? A veure si veiem el personal. Va, let's go Gran Canària. Bueno, doncs ja som a Canàries, tio. Som a Gran Canària, just acabem de tapar. S'ha fet llarguet, eh? 3 hores i mitja de viatge. Però bueno, ens vam acollir l'equipatge i a veure, espero que... el team tingui un Gran Fondo, em vinguin a buscar, tu. Si no, què? ¿Dónde voy? ¿Qué hago? Bueno, súper. I tinc una gana, sempre, ho veieu? Sempre, sempre, sempre tinc gana, tio. Desastre. Aquí. Ui! Que cabrons, tio. Que mal parit. A veure, ni poc ni gaire el recibimiento, eh? Rotllo famós, eh? Sembla aquí famoseo. Ja n'hi ha prou, va. Bon dia, Osquitimers. Maspalomas és un lloc particular, eh? Ahir vam anar a sopar i vaig flipar amb la de varetos, xungos i tugurius que hi ha, tio. Molts bars de cruising, només per homes. Molt bé. Feia una mica de respecte, eh? Ja ho veieu, la meva habitacioneta. El Dani i companyia estan a l'altre. A l'altre hotel que m'hi havia posat per mi i vaig a fer un cafè. Són les 6:40. Obligatori cafè. No he dormit molt bé, la veritat. Tinc molta set. La pizza estava molt bona que vam sopar ahir, però... quina nit, tu. Set. En fi, arrenquem. I us explicaré què feia aquí, perquè no ho sabeu. Ei, Osquitimers, tio! Avui estic una mica enfeinat. Estem aquí a l'Alto del Pedro no sé què, a Gran Canària. Què us sembla les vistes? Per aquí és zona de Palombal a la Gran Canària, eh? I estem esperant els primers ciclistes que arribin ja a la primera pujada. Està al quilòmetre 12 o així. Bueno, us dic cosetes. Què me'n dieu? Gran Canària. Estic flipant una miqueta amb el puesto, eh? I la gent... estem pujant un port que flipes, eh? Són uns quants quilòmetres? 7 o 8, al 7,7%. Alguns professionals per aquí rodant, del Parell. I res, estic per aquí fent una miqueta de community manager de Gran Fondo World Tour aquests dies. I m'està sorprenent el lloc. Molt sec, molt sec. Però vistes xules, eh?
i segur que des de dalt que estarà millor. I he de dinar amb el capo. Capo, saluda. YouTube. I tenim allà els fotògrafs. El Toni i el Roger. El Roger ens ha caigut el dron. No em veia suada que ha agafat. Mare mia. Curiós, curiós. Guapa, tio. És com Alaska. Quintus tropical. Estem a l'alto de Ayacata. Ayacata? Aquests 50. Sí. Roger, aigua? N'hi dos. Botellet, sí, 2, 3, 4. Bueno, han arribat els primers aquí dalt. Tots els moteros. Passant. I anirem veient passar els primers que arriben. Fa frix, eh? Clar, estem a 2.000 metres, eh? Poca broma. Buah, bueno. Ja portem, són les 5 de la tarda, portem tot el dia non-stop. De matí, la cursa, dos trams cronometrats. I ara seguirem amb la segona part del dia, en què farem una entrevista amb Manolo Sáenz i a més. Oh, necessito parar 10 minutets, tu. Ja m'he aixecat molt d'hora. Hem dinat ara fa un rato. I ho sento, aquí volia crear més contingut, però quan estic amb el mòbil i fent coses per Gran Fondo, no m'he de la vida, loco. Però bueno, family, ja ho sabeu que us aprecio. I si no, doncs dilluns a la tarda em tocarà sortir en bicicleta per poder apriar una mica aquest vídeo. A part de que he de sortir a entrenar, sí o sí, que sembla un reto, tio. Traga 360, plora, plora, que ploraràs. Mare mia. Curiós, això, fins de dia. Tantes palmeres. Bueno, se'n tornem a la guerra. He fet un mini peron, 20 minutets de descans, que van bé per desconnectar, i tornem al ruedo. Aviam a qui entrevistem. Hola, els quillimers. Imprescindible cafè. Doncs res, segon dia a la illa, no tercer, i anem a veure si es mouen una mica. Ui, que això va molt a poc a poc. Se'ns cremarà les tornades, tio. Ahir va ser un dia molt xulo, molt divertit, entretingut, fenya. Sí, no sé com no. Vam crear un munt de contingut i vam estar tot el dia a tope. I res, avui a veure què tal. L'etapa és més curta. I després, quan acabem, ràpid, agafar les coses i marxem cap a l'aeroport. A les 5 de la tarda, hora canària, hora de los chachos, volem altre cop cap a casa. Que ràpid que t'acaba el bo, no? Però m'empenya de no haver pogut esmorzar bacon dins i aquestes coses, tio. Esmorzar precari i de supervivència. En fi, és el que n'hi ha. Vinga, bon dia. Tio, quina cara més bonica. Estem a Tejeda. Madre mía. I després de la xaranga ens han fotut aquí heavy metal. Ja han marxat tots els corredors, penya feta, i ja em toca editar uns quants vídeos, tu. Parlem, que aquí tenim penya. Quins dies més intensos, ja hem acabat de fer tota la penya. Agua ceremony feta, ara recollirem les maletes de l'hotel. I en res cap a l'aeroport, perquè a les 3:30 hem de començar a fer embarcar maletes i a les 5:30 surt el nostre vol cap a casa. Avui perdrem una hora, guanyarem, sí, perdrem una hora. Quan arribem allà serà a les 8:30, em sembla que passem a les 9:30. Però bueno, ostres, experiència xula, riures molt grans, amb el millor equip del món, amb en Toni, en Roger i en Dani. I res, demà tocarà complir, eh? Avui quan arribi a casa em tocarà fer entrenos, però demà bici, sí o sí. I a veure si aviat us puc donar l'espoiler, tio. Demà ja hem quedat amb en Roger i bicicleta, que no falti, perquè porto una setmana de zero bici. I l'altra que no es fa sol, us ho asseguro. Els 85 km de l'altre dia se'n van fer molt llargs. Però bueno, sabeu què us dic? Estic content. Ei, us quitimers. M'acaba de passar una cosa que no m'havia passat mai a la vida. Entrar a la sala VIP d'un aeroport. Què? Us ha passat mai? El que mola és que hi ha de tot. Hi ha bufet. I és gratis. És gratis. Va, m'ha flipat, tio. Que guai. I la gènere, eh? I ara vaig acabar-me el meu plat
de menjar. Però bé, aquesta podem fer gin tònics, eh? Birres, coca-coles... i una mica de licors. Doncs bé, bueno, Skitimers, aquesta ha sigut una miqueta la meva aventura per les Canàries. M'hagués agradat poder-vos penjar algunes imatges més de moments del cap de setmana, acció, veient el que feia o deixava de fer, però clar, vaig jo sol, tinc un mòbil, tinc una càmera i no dona la vida per més. I res, espero poder tornar a penjar contingut dalt de la bicicleta, perquè, xiquets de Déu, és que no trobo el moment, no trobo el forat. Tinc els dies tan ocupats que no em dona per poder sortir a pedalar. I m'està començant a crear una ansietat això bastant heavy, perquè bé, que se m'acosten els dies importants i jo, aquí, ja ho veieu, intentant crear una mica de contingut. Ai, aquesta setmana ha de passar una cosa que ha de fer canviar el tema, ni que sigui sortir a pedalar a la nit, perquè si no, no arribarem. I el que menys vull és fer la pena i defraudar aquella gent que confia en mi i que em recolza, com vosaltres. Vale? Res, família, moltes gràcies per tot, per ser-hi, per recolzar-me, like, subscriviu-vos, compartiu els meus vídeos i res, Gran Canària ha sigut una experiència brutal, l'Epic Gran Canària és una gran prova, us la recomano com a destinació així a principis d'any per anar a pedalar uns quants dies amb bon clima, bones carreteres i paisatges espectaculars. I res, seguirem aquí, lluitant i fent el millor possible, tot plegat. I res, d'aquí donar gràcies al suport i la companyonia de l'equip de mèdia de Gran Font de World Tour, encapçalat pel Dani, Antoni i en Roger, que són el best team possible. I caiga l'ojo.